Us presentem un documental que és un acte de ciutat. Un homenatge a totes les persones que amb les seves veus i records han anat construint Barberà del Vallès tal com la coneixem. La memòria oral és un patrimoni fràgil. Es conserva amb les experiències, es conserva en les vivències, es conserva amb els gestos quotidians. Hem d'escoltar-la per recollir-la. Per això, aquest documental és tan important, perquè ens permet preservar allò que no surt als llibres, perquè explica millor que res qui som. Parlem d'una ciutat treballadora, d'una ciutat diversa i solidària, una ciutat que ha sabut créixer sense perdre el vincle humà, sense perdre el compromís col·lectiu i la força de la seva gent. La veu de les persones que apareixen és un recordatori que la història és una suma de vides. Vull agrair profundament a les entitats, famílies, veïns i veïnes que han compartit les seves històries i també a l'equip tècnic que amb sensibilitat i rigor han sabut alçar aquests testimonis per tancar una peça que ens honra i que perdurarà. Fem una invitació a continuar cuidant la nostra memòria, a fer-ho de manera participada, col·lectiva i integradora. Un compromís de ciutat. Reconèixer el passat per poder construir un futur més just, més humà i més cohesionador. Gràcies per formar part d'aquesta història que és de totes i de tots. Hola a tothom. Avui presentem un documental que neix d'una idea molt senzilla però molt poderosa. Posar la veu al centre. Perquè la memòria d'una ciutat no és una línia cronològica. És un mosaic de relats, d'emocions, de lluites i d'afectes. I només existeix si tenim la voluntat d'escoltar-la. En aquest documental escoltem les dones que van sostenir la vida a casa i al carrer. Escoltem la gent que va arribar de lluny i va trobar a Barberà una nova llar. Escoltem les persones que han viscut transformacions, crisis, alegries i revolucions petites del dia a dia. La memòria oral ens recorda quelcom essencial, que la història no la fan només els grans noms, sinó les persones anònimes que amb perseverança i estima han construït la comunitat. Les veus que escoltarem avui són veus valentes, són peces d'un relat col·lectiu, un relat que sovint no havia tingut espai per ser explicat. Aquest projecte també és una manera d'honrar els silencis, d'obrir portes a noves mirades, d'entendre que cuidar la memòria és cuidar la ciutat. Perquè el que preservem avui és el que explicarà qui som demà. Gràcies a totes les persones que han compartit fragments de la seva vida. Gràcies per la generositat, per permetre'ns construir un relat compartit des del respecte i la tendresa. Espero que aquest documental no sigui un punt i final, sinó un punt de partida. Un impuls per seguir recollint històries, per donar veu a qui no sempre l'ha tinguda i per continuar fent de Barberà una ciutat que recorda, que estima i que avança. Gràcies de tot cor. Aquí havia sigut punt de reunió de molta joventut, eh? Sí. Molta. Ai, sí. Moltíssima. Ens trobàvem aquí. Tant el dissabte a la tarda com el diumenge a la tarda. Ens trobaven aquí al abans de bar sortir, Caliu. ens trobàvem sempre tots aquí. Sí. I era el punt de reunió. Tots els nois que tenien motos i tots se reunien a dalt. Després vam comprar la primera televisió que hi havia per posar la pel·lícula. Quina pel·lícula? E.T. Avui encara venen gent, nois
Bueno, grans, Grans. Com la majoria de barbarencs, naixíem a casa de la Lucrècia, que era la comadrona, i llavors els meus pares vivien a la casa de pagès de Can Armengol, una casa que encara existeix, que està situada tocant el riu Ripoll. I el carrer de casa, al capdamunt, Sí, hi havia una creu. la casa que sempre hi havia viscut la majordona, la del capellà, Sí, i al darrere era l'església, sí. que és allà on vam fer La ferreria, A la ferreria, llavors era l'església. sí. Sí. I anàvem a missa, i al dematí, a la tarda venien senyoretes de Sabadell, la de Cal Amadeu. Normalment es feia el diumenge a la tarda, tot A la arreu. tarda, llavors feien... Bueno, representa que anàvem pel bosc i ens explicaven coses. També era maco. Hi havia 4 o 5 carrers i ja està, res més. Bueno, però hi havia... Mira, estàvem prou bé perquè hi havia metge i comadrona. Ara no hi ha res. Si vas al metge i ningú t'escolta. Agrícola i menestral. Perquè aquest poble era això. Era molt agrícola, pràcticament tothom tenia el seu hort, a baix al riu, o jo què sé, per exemple, el meu avi Pere tenia les vinyes on ara hi ha abadia. Jo me'n recordo que havíem anat cap baix al riu perquè havíem d'anar a collir patates o a collir maduixes, perquè anàvem a collir maduixes, perquè després quan arribàvem a casa les menjàvem. Doncs, clar, havies de canviar tot aquell tros, aquests camps, però ja ho tenies com un costum, és ben normal. Són coses que ara avui són impensables, però passaven a Barberà totalment. Aquí a Barberà era un poble que hi havia molta vinya. Arran de carretera, d'aquí a Cerdanyola, tot eren vinyes. Quan llavors un pic t'apartaves ja eren molts camps de civada, d'ordi, vull dir... Sembrat n'hi havia molt. Hi havia molt sembrat, molt. Venia Sant Joan, que era l'època de la sega, doncs au, et havies de llevar perquè segaven i les noies havíem de lligar tota la palla, tot el gra, i quan era l'època d'anar a collir raïms el mateix, i així tothom havíem d'ajudar a la casa. Qui més que menys tenia una vinya, tenia un hort, treballava, molts no vivien de l'hort, però treballant a la fàbrica, llavors els dissabtes i els diumenges cuidant l'hort, que jo me'n recordo, i tu també segurament, que el dissabte i el diumenge els horts aquí baix al riu estava ple de gent, tots els horts hi havia 1 o 4, doncs cavant les patates o sembrant-les, o fangant amb la fanga, que això ja ningú sap què és. O sigui, als anys 40 la gent treballava a Sabadell i treballaven fins al dissabte al migdia i guanyaven 30 pessetes. I un pa blanc de quilo valia 18. Els equilibris que havia de fer la gent, els pagesos era una mica diferent, perquè nosaltres ens collíem el blat, portaves el blat al molí i tu mateix... La mateixa casa es pastava el pa, es coïa el pa i ens el menjàvem. No n'hi havia prou amb l'hort. Havíem de vestir, necessitàvem, és a dir, que tot el jovent de la meva edat, tots vam anar de fàbrica. Entre el 1940 i el 50 ja va venir la crescuda del tèxtil a Sabadell i llavors es van fer fàbriques noves i la major part de gent, almenys un de cada casa treballava a Sabadell, que això era una ajuda molt gran per la casa. Només hi havia 4 carrers, hi havia el carrer Nou, el carrer Sant Pere i el carrer de la Comparativa, que era Nemesio Valls també, i el carrer Santa Bàrbara. Només eren aquests 4 carrers. El carrer Migdia, on tots som nosaltres, hi havia Cala Julita, que era de Queviures, I la Cala Irene, que venia en llet. Sí. I quina nata, i una nata, ui. Però allà no hi havia. Calcabanyes aquí baix. I la pasteleria del... Sí, va vindre més tard, la pastisseria de l'Illa Blanca. Això de l'Illa Blanca. Cal Marcobal. I el carrer Sant Pere, la Font de Mas. Cala Marxanta. Cala Marxanta, que les espardenyes de ballar gitanes les anàvem a buscar sempre allà. Sí, jo també. Les embatava.
per les nenes. Cal Rovellat. Cal Rovellat, exacte. Cal Angeleta, a la Tracera, que venien colònies i coses de perfumeria. I després hi havia sota de la botigueta que hi treballava l'Angelina, que venien carn. Sí, sí. Jo me'n recordo de moltes cases que hi havia aquí, precisament al carrer de davant, que és el carrer Santa Bàrbara, no? I des de la farmàcia que feia cantonada amb el doctor Ferran, després hi havia la tenda nova... La bodega dels Bossons, que dèieu que havíeu entrevistat ahir. El forn de pa. Cal Franc, el forn de pa. Al costat. La drogueria del Saleri. Sí, a l'Espar. L'Espar. Del Jolís. Sí, l'Espar. I la ferreteria. I després la joieria de l'Arcadi. A l'Arcadi, la joieria, exacte. I aquí hi havia el banc de Barberà. A la caixa d'estalvis hi havia aquí. Aquí hi havia la caixa d'estalvis. Doncs era el carrer on hi havia més botigues. Més trànsit, no? De fet, als anys 70, quan hi havia els bars, hi havia... Pensava que eren 4 bars. El nostre, el bar nou i després aquest, eren els 4 bars de Barberà, no? Sí. Un dia ve la Isidro, el meu marit, a casa i diu: mira, m'has dit al Sebi si volem agafar el barri. Jo, en un bar, no entro ni a beure aigua i vols que agafa un bar? I que no. Mira que mos donarà un jornal i després tot el que fem la qüestió molt ben parat, saps? I sí, ho vam agafar i ha sigut la nostra sort. I vam començar fent menjar molt senzill. Només, mira, menjar de molts ciurons i mongetes i coses a la planxa, cosetes senzilles. I llavors més endavant vam anar fent una mica més, i fins ara que ja ho vam tancar. I si posem bar Barberà? I un ens va dir, diu, masses bars, bar. Diu, no, bar Mediodía, que és el nom del carrer. I en aquell temps la dictadura encara hi van posar bar Mediodía. Van passar al català o bar migdia i fins ara, fins fa un any i mig que ens vam jubilar. L'Estici de la Palma està a Sabadell i a Barberà, però sempre ha sigut de Barberà, perquè el primer permís de la passegisseria a la Palma era la Creu de Barberà, que era quan era de Barberà. I l'any 56, em sembla que era, Sabadell es va accionar la Creu de Barberà i ens vam quedar sense ser de Barberà. Sabadell s'acabava a la Creu de Barberà, que hi havia una creu. I a Sabadell era molt car viure pels obrers i a Barberà era més barat. Però llavors també se'n van donar compte que hi havia un tràfic de gènere i es va inventar els burots, els tristaments burots. I aquesta gent tenien de pagar un permís. Cada cosa que passava de la Creu cap a Sabadell tenien de pagar un impost. I com que Barberà i Sabadell es tocaven molt, i Sabadell era molt petit, l'alcalde Mercet va decidir, mira, si hi ha 10.000 habitants aquí a la Creu, me'ls quedo, i així feien la ciutat gran. Els de la Creu es consideraven de Barberà. Gairebé tot eren obrers d'immigració. La Creu de Barberà, per això ja se sap, els carrers eren en fang, també n'eren a Barberà, però... I, per exemple, anaves per allà i, per exemple, hi havia estades que eren cases, que hi havia una cortina, i entraves allà. Allà sí que veia gent que necessitada, no? Que Barberà sí ha evolucionat molt, perquè jo recordo que quan eren petits els nens anaves a passejar amb ells, si es menjaven un caramel havies de portar paper aguantat a la butxaca perquè no hi havia ni una paperera. Clar, els carrers estaven malament, no hi havia serveis. L'autobús, al principi, ara hi ha un bon servei d'autobusos, però tampoc n'hi havia. Quan anàvem al col·legi, no hi havia ni ceres, tot un fangueig, quan anàvem, com havia plogut, uns xaps arribàvem amb uns peus, I anàvem a Dotrina, a la Romànica,
i fèiem colla, fèiem una rodona, hi havia la senyoreta que ens ensenyava el catecisme i nosaltres fèiem grupets per edats. L'únic que hi havia 3 graus en el col·legi, perquè hi havia nois més grans i nosaltres estàvem al mig i hi havia més petits. Llavors, esclar, al haver-hi 3 graus, en el col·legi cada un teníem una enciclopèdia. Que allà hi havia geografia, aritmètica, gramàtica i... Bueno, ja no em recordo què més. Però les explicacions totes les donaven en català. Us recordeu, això? Sí. Sempre en català. Sí. Totes érem de Sabadell, parlàvem el català. I algun dia ens havíem trobat amb alguna persona. Deien, estas niñas que són tan mal educades... Aquesta paraula m'ha quedat sempre present, perquè sentien que parlàvem el català i com que no l'entenien, érem mal educades. Per hivern feia un fred, bueno, ens teníem una estufa però no n'hi havia prou. I moltes vegades la senyoreta quan arribava ens deia ara donareu la volta a la classe i anar picant de peus perquè ens passés el fred. El nostre mestre era el senyor Peirón i la senyoreta Teresa, que devien tenir una feina de tanta gent, però és que hi havia nens i nenes i tanta gent allà a la platja, devien tenir por de perdre'ns. Ens feien fer gimnàs allà, a la sorra, i els primers anys es veuen els nens que fan gimnàs i amb unes costelles que ensenyen, perquè era el temps de la guerra. I nosaltres al col·legi també havíem d'anar amb tren o bé A peu. a peu fins a la Creu, perquè no hi havia autobusos. Per anar al col·legi, No. això. No, era complicat, Havíem de quan érem passar petites. fred, havíem de passar neus. Fins que llavors ja van fer Ampliar. la parada aquí a Barberà. Nosaltres anàvem tots a la mateixa escola. A l'Escola Nacional anàvem tots els nens, des dels petits als grans, fins als 14 anys podies marxar. I llavors va començar a arribar la immigració. Per nosaltres no era res perquè van venir els de la nostra edat. I al final els nens són amics. És igual d'on vinguis. Sí, sí, no hi havia... Què passa que xocava perquè menjaven xoriço, tio. I nosaltres no l'havíem vist mai, de xoriço. No sé, jo a casa meva no l'havia vist mai. I aquesta gent menjava xoriço. I menjava un pa que en deien pan sobao, que tampoc l'havia vist mai. I les senyores portaven dol permanent, les velles i les que no eren tan velles, anaven de negre i a Barberà ja no es anava de negre permanentment. No. I encara n'hi havia que portaven el mocador aquí lligat, com la senyora Roseta de Cal Savallot. Hi havia aquest contrast, una gent que encara era una mica pagesa i tota aquesta immigració que va arribar de cop. Yo me llamo Francisco Pedrera Noriega, soy extremeño por naturaleza, tengo 80 años y a mí quién me iba a decir que yo iba a estar aquí para que me grabaran estas cositas. Pero bueno, nunca es tarde, si la dicha es buena. Yo me llamo Josefa Cañero Delgado, nacida en La Carlota, provincia de Córdoba, y cogimos los bártulos en una furgoneta, los colchones metidos en la furgoneta y el coche de mi padre detrás de la furgoneta, y aquí nos plantamos todos, los 6 y mis padres. Y nada, pues llegamos aquí, los principios fenómenos, porque claro, yo venía de trabajar en el campo, me fui a la fábrica a trabajar, para mí era, vamos, un honor trabajar en una fábrica. Y entonces, pues mira, salió la idea, entre unas cuantas personas sacaron una idea de que por qué no formar una casa cultural en la que nos hubiéramos representado todos los extremeños, fuera o no socios de la entidad, y así se empezó con la casa. Las raíces se mantienen y por eso pues me vine aquí a la Alhambra, a la Casa de Granada que diga, me vine y me hice socio
me hicieron presidente y después dejé la entidad ya por este motivo, porque no podía estar con los nietos, no los podía ver, tenía que desplazarme a Manlleu y opté por dejarlo, pero seguir relacionado con la Casa de Granada. La casa se abrió en 1972 en Sabadell, y como seguidores del fútbol. Y en enero del 85 es cuando la Casa de Granada se traslada a Barberá y ya como entidad cultural. La entidad es algo que, que tuvo un parto natural con aquel grupo de andaluces que querían, que buscaban su trocito de Andalucía aquí. Llegaba los fines de semana y teníamos actuaciones, invitábamos a casa. Nosotros había semanas que hacíamos las actuaciones en casa, pero había semanas que salíamos fuera con todos los grupos. Alquilábamos autocares, que pagábamos los padres, bueno... Un intercambio cultural, que era el riego sanguíneo de las entidades. Claro, y bueno, formábamos una familia grande. Bueno, esta foto es una imagen del primer local que se inauguró aquí en Barberá del Vallès, en la calle Osona número 1, que está justo debajo de la estación, con un grupo de baile en escena. Esto es la junta directiva que presidí yo, del 95 hasta el 2000, hasta octubre del 2000. Esta foto es en el 11 aniversario de la entidad, donde invitamos al cantador Miguel Poveda, una actividad que se hizo en lo que era entonces la sala cooperativa, que presentaba Juan García, Miguel Poveda y yo mismo, Marcelino. Yo no tuve ningún problema en integrarme aquí en el pueblo este, ni mucho menos, al contrario. Me sentí bien desde el principio, me sentí bien, hice buenos amigos y buenas amigas también, pero nunca me sentí mal, al contrario. Y ahora, por supuesto, que ya soy un abuelete, cuando encuentro mejor. Y de ánimo también. No hablaba en catalán en aquella época porque estaba prohibido totalmente, estábamos en la dictadura franquista, pero bueno, yo empecé a tener amigos que eran catalanes y empecé a conocer un poco la lengua y las costumbres de Cataluña, con lo cual me encantan y estoy totalmente de acuerdo con ellas. Y mis nietos han nacido aquí, se han casado aquí y quieren mucho a Barberá. Y además que no ven ningún pueblo más bonito que Barberá. Y bueno, pues ahí hemos estado y esa ha sido mi vida aquí en Cataluña. Llevo 53 años, 54 años, encantada de vivir aquí, pero cada año yo voy a mi pueblo, eso está clarísimo. Y esa es mi vida, mi historia. Pues nada, viva Barberá y que toda la gente que quieran venir, que aquí los recibiremos muy bien. El meu avi, el Pere Sant Feliu Diviu, és soci fundador de la cooperativa. I m'explicava que com va començar la cooperativa és totalment diferent del que pensem ara que és Barberà. Llavors eren 4 cases de pagesos distribuïdes per tot el territori d'aquí a Barberà. La gent no es coneixia pràcticament uns amb els altres perquè hi havia molta distància uns amb els altres. I van voler reunir-se uns quants per dir, bueno, podem fer un centre o alguna cosa perquè tinguem les coses, la matèria prima més barateta. I els pagesos es van reunir i és com van fundar la cooperativa. I es venia ordi, blat, patates, tot es venia allà. Llavors es va posar una botiga de queviures, arriba un moment que es feia cine, es feia ball, i el ball era una excusa perquè el jovent de Barberà, Cerdanyola, Ripollet es reunissin un diumenge a la tarda perquè es anessin coneixent el jovent. Perquè, clar, avui les distàncies no hi són, però en aquell temps les distàncies eren molt lluny, perquè tot es tenia de fer a peu.
I aquí va ser unir els pagesos a Barberà perquè tinguessin les coses més... Inclús hi havia un pastor d'un ramat de bens i cabres. I llavors venien tot el gènere, compraven en gros perquè repartir-se ells el gènere, els pagesos, perquè els hi fos més barat. I llavors vam fer una pista que era per ball i per patinar. Patinatge. Bueno, doncs allò era la nostra, anar a patinar. Anar a patinar era el sum. I érem la mar de feliços, tu, patinant. Doncs vam estar uns quants anys allà fent teatre, jugant a ping-pong, a escaig, s'organitzaven excursions a la muntanya i concursos de pintura, en fi, tot sortia un voluntari o sortia una voluntària que organitzava per la canalla encarrilant-se o tenir unes activitats que van durar fins que la cooperativa, com he dit, es va ensorrar. I tota la joventut, molta joventut, sempre estava allà, una hora o altra sempre hi eren. Inclús el dia que es van ensorrar, van dir que es havien ensorrat a les 10 del vespre, i fins a les 9 hi havia hagut joventut allà, que si ping-pong, que si això, que si l'altre, i un punt de reunió de molta joventut. I després vam anar a un local de l'Ajuntament, que ens el va facilitar el Francisco, que després va haver la policia i ara em sembla que hi haurà l'arxiu o no sé què hi haurà allà. En aquell moment, el general Bum Bum estava a punt de morir-se i el món estava canviant molt ràpid, Barberà estava molt ple de gent i el centre ja no tenia aquella funció perquè el personal també era un altre personal i Barberà ja no era un poble. Ara parlem d'una cosa que dius és impensable, però aquell temps no era impensable. Era gràcies a aquest punt que es podia trobar la gent i la joventut. Sí, es reunia molta gent allà al vespre, molta gent. A tirar més enrere, sé que s'hi havien ballat gitanes, s'hi havien ensejat les gitanes, s'hi feia el teatre. Les gitanes són un ball de carnaval, de Carnestoltes. És típic de Carnestoltes. Uns 3 mesos abans es començava a assajar fins Carnestoltes i després començava. Sí, llavors cada dia es feia un poble. Però al principi eren 8 dies, s'acabava, cada dia. Després ja es va començar d'aquesta manera, que llavors anàvem cada diumenge o dissabtes. Tots els pobles de per aquí a la vora els havíem recorregut tots, Santa Perpètua, Santigues, tots. En el 1800 i pico ja es ballaven gitanes, 1890 o així, perquè l'oncle Esteve, un oncle que vivia a casa, que va néixer el 1880, ell ja deia que quan era petit venia a Barberà, vivia a Sabadell, venia a Barberà a veure gitanes. Clar, és que el que no tenim dades... Tot és oral. Els petits no ballaven, només ballaven els homes. I justament va ser el meu avi el que va introduir que la dona fes els mateixos passos que l'home i que ballessin gitanes també la dona. Va ser la passió de la seva vida. Va estar 60 anys fent de mestre, com ja he dit anteriorment, i ho va passar al pare de la Maria, l'Esteve, que era per tots conegut l'Estevet, i el del seu pare, la Maria. Això ha sigut una mica la història dels mestres que hem tingut aquí a Barberà que coneixem. Quan jo era petita, ballava gitanes, assajàvem a lo que era el cine de la cooperativa. També havíem assajat a Can Llobet i últimament assajàvem a la torre d'en Gors. Allà on ens deixava. Després ja es va tindre que tot legalitzar una mica i fer estatuts, històries, i bueno, els estatuts hi són. Vam començar a veure el món d'una altra manera. Sí, és ja diferent. Aquí a Barberà hi havia 2 festes molt remarcables que s'han perdut. I era Sant Antoni i la Festa Major. S'esperaven aquests dies amb bogeria.
Ai, la festa major era preciosa. Hi havia un descampat que estava per allà davant de l'Aurèlia i la feien un embalat. Sortíem tot el poble, perquè la veritat érem tot com una família. I era molt sonada. Sí, la festa major era molt sonada. Era el dia que menjàvem pollastre. És que sí, és que, nena, abans el pollastre era només per la festa major i para de comptar, Jo era pagès i no hi havia ni cine ni ball. I allà, per la festa major sí que sortíem, però passat de la festa major i anar a missa a la romànica ja s'acabaven les festes. A festa major feien mis cada any, Sí, la mis, la noia més maca de Barberà, sí. Sí, aquí en tenim una. La meva filla la van fer. Les caramelles i les sardanes eren... Ai, les caramelles, jo també hi havia anat a cantar aquí. Això era sagrat. Les caramelles, amb el mossèn, amb el Josep Jardí, anàvem a cantar. Festa del pa també, cada dilluns de Pasqua. Que anàvem allà a la romànica. Arribàvem allà i esmorzàvem, tota la colla. I llavors feien missa, feies la cercavila, i llavors et donaven el pa beneït. Una de les coses que també és curiós explicar, el Sant Pas, no sé si us en recordeu. Per Pasqua. Passava el capellà amb una galleda de sal i tirava amb una cullerada, tirava de cada casa i tenia una cullerada de sal a la façana per beneir la casa. Deien que beneixien la casa. I si no, no estava beneïda aquella casa. Beneïda, sí. Els conjunts aquí al carrer de Barcelona s'hi feia el monument. I els dies abans ja anaves a buscar les coses. Era com un altar. S'hi posaven ciris, s'hi posaven flors, un rot de flors, un Sant Cris i una petita cosa per poder-hi, el capellà com passava, per poder-hi posar la Sagrada Hòstia i ja està. Hay una vida muy activa dentro de la política y a nivel vecinal. Vam fer alguna plantada davant de l'Ajuntament perquè havien tirat a terra les 3 masies que ens quedaven. Les van tirar totes a terra. Pero la primera asociación de vecinos que hubo, esa es la asociación de vecinos que es en la actualidad el Eixample Can Llobet. Y he participado en todo lo que he podido, en todo la cuestión vecinal, en todas las batallas, he estado en todas. Aquí a Barberà, vull dir, hi va haver-hi una mica de moguda, no gaire tampoc, sobretot per la qüestió sanitària, perquè aquí a Barberà no teníem... els metges visitaven en una casa particular o a casa seva i un poble que ja devia envoltar els 20.000 habitants, no ho sé segur, poder una miqueta menys, no teníem ni un trist ambulatori ni una trista sala perquè els metges poguessin visitar. Amb això es van produir bastantes mobilitzacions per la qüestió sanitària. I la gent tenien sous molt justets. Sí, que va de la guerra, sí. I llavors el meu pare anava a visitar, jo sé d'un, que no podien pagar-ho i el havien operat d'apendis. Llavors tot era a les cases, anàvem molt I abans el metge hi anava cada dia. Ah, també? Cada dia. Primer anava cada dia, després cada 2, després cada 3, fins que deixava el malalt bo. La mare anava a buscar el pa d'hora al dematí i ja sabia el malalt més greu del poble com havia passat la nit. Arribava aquí i li deia: fulano ha passat això i això i això. Vigila, A vegades venien quan plegaven de treballar i llavors entrava alguna aquí a visitar-se, a dar-se alguna injecció o alguna cosa. Vull dir, allò ben bé familiar, El pare si acabava a quarts d'11, acabava a quarts d'11. Vull dir, no dèiem que mai que no, m'entens?
Ara tothom va a la seva, però abans els pobles ens ajudaven. Quan un estava malalt o quan un necessitava una cosa, parlava amb un amic o amb un veí i llavors tothom l'ajudava. Nosotros por las tardes nos reuníamos a charlar, cada una a contarse sus cosas y bueno, formábamos una familia. Era un poble que tothom ens coneixíem, tothom ens saludàvem, podíem deixar les cases obertes perquè no passava mai res. O sigui que érem molt feliços aquí a Barberà. Perquè, escolta, érem aquí que només veiem ceps i llargandaixos i goita, fixa't tu com està. Aquí tothom tenia, si no era pagès, tenia ofici. Però aquesta gent se l'hauria de reivindicar perquè són la gent que van fer que hi hagués un poble. Sí. Bueno, clar, és que era una altra vida. Això de la nostra joventut era una altra vida. Yo cuando voy llegando a Barberà digo, ¡ay, que me da una alegría! En el fons érem una gran família.